ahir viu l'última pel·li del detectiu Conan. No analitzaré la pel·lícula, però hi hagué una cossigua que em crida l'atenció. L'acció ocorria en la boia del Pacífic, que eren unes instal·lacions de l'Europol. Llavors, evidentment, apareixeran vaixells, però en la traducció de la catalana utilitzaren la paraula barco unes 5 vegades o per l'estil. Partim d'una senzilla base. En les llengües gal·loromàniques com el francès tenim la barque i le vaisseau. Evidentment, l'equivalent és la barca i el vaixell. I si parem atenció, tot el que en francès acaba per o, e-a-u, en català és ell. Po, pell. Bo, vell. Chateau, castell. Llavors, vaisseau, vaixell. El més curiós de tot és que, en castellà, vaixell és bajel, que és una paraula presa del català, que, com diu la RAE, és una embarcació antiga. No obstant, Antoni Maria Alcover diu que la paraula barco ja està documentada perquè és un castellanisme que ha entrat a tot el domini lingüístic. El Diccionari Normatiu Valencià sí que recull barco, tot i que remet a vaixell, perquè, evidentment, és més genuïna. El DIEC, l'Institut d'Estudis Catalans, no ho recull. I no obstant això, a la pel·lícula han decidit utilitzar la paraula barco. La paraula vaixell l'utilitzen una vegada i sembla ser que és en funció de la mida de l'embarcació. I això és tot.